volades. Els ciutadans eren uns compromisos electorals. Vull dir que des d'un principi, des de l'any 2011, en el programa electoral del Partit Popular hi havia el trilingüisme, hi havia aquest canvi de model. Aquest programa, aquest projecte electoral se va convertir en un programa, un projecte d'interès general, que la millora de l'educació dels nostres nens sigui positiu i fer el possible perquè entre tots aconseguim que aquest trilingüisme, que és el model en què ens hem compromès en la ciutadania balear, se pugui aplicar. Usted insiste mucho en que no han tumbado el decreto más que por un tema de forma. En cualquier caso... ¡División! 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 ¡División!